aspetta deposito. Io? Aspetta un momento, aveva lasciato la camera della chiave? No, è la chiave. Clic, no? Francesc? Stabilitza tot una mica que a l'hora de tirar el pallissero... Sí, mentre està de maniobres, la gent que sigui lliure, es pot fer la vida de mena. Passa la diferència de coger